Va, primer de tot ensenyar-vos com he accedit així, val, a aquesta pàgina, que és uns plats. Així podem trobar moltes imatges. He posat Electricity, he obert la pàgina esta, la fotografia esta, me l'he descarregat, val, el mateix he fet en la imatge esta de Thunder, he posat Flash Storm i m'he descarregat esta d'ací, val, cliquem, download free, ens la descarreguem, la tenim així baix i a partir d'ací ja treballaríem. L'obrim les dos en el GIMP i així tenim les dues obertes. Fixem-nos que cadascuna té una resolució diferent, 1536 per 2278, i esta tindrà 2756 per 4134. Val, anem a ficar el llamp més o menys al mateix tamany que la pereta, per tant el que anem a fer és reconvertir. Val? La imatge 1536, que és un poc més xicoteta del llamp, vaig a reconvertir esta. Venim així a imatge i ajuste la imatge. Val? Anem a quedar-nos en el número 1536. Val? Altra vegada, imatge, ajusta la imatge i d'amplada 1536. Val? Per defecte, quan jo clic així, automàticament, com està enllaçat, com està la cadena esta, ho canviarà. Val? I manté les proporcions. Ajustem la mida i ara, quan em vinga així a aquesta imatge, seleccione tot, val? Copie i me'n vinc així i la pegue. Fixeu-vos que així a la capa no està en cap capa. Vaig a posar una capa nova i ara la tinc en una capa nova, imatge 1, val? I l'altra imatge que està damunt. El següent que anem a fer és a mesclar-les. Com hem fet altres vegades, hem utilitzat la ferramenta esta del llapis, i anem a seleccionar, vaig a ampliar, vaig a utilitzar també la ferramenta per ampliar i vaig a utilitzar per a veure-la millor. Vaig a agarrar aquesta ferramenta i vaig a seleccionar la part blanca. Ara mirarem com ho tenim. Bé, puc agafar un poc més en opcions d'eina, ajuste o amplie millor el color este i torno a donar-li. Fixeu-se que estic agarrant més part. Ara estic agarrant els núvols, no m'agrada. Baixe i torne a agarrar els ratxos. En la tecla mayúscula sume i podria anar afinant-ho, ja sabeu, i anar seleccionant-ho tot. Vegeu com estic seleccionant també altres tipus de ratxos per allí. Mireu, a veure si ara puc fer-ho. També este d'ací. I si ampliara, a veure si em deixa, perquè ara com estic en un touchpad així, mayúscula, i també seleccione este d'ací, este d'ací, este d'ací. Podria anar ajustant-ho molt més. Ara tinc seleccionat d'esta capa, tinc seleccionat només el que seria el raig. Si jo faig un control a la rodeta, al revés, veuré que he seleccionat tots els ratxos, i un poc més, perquè també està així el relleu i altres coses que no m'interessen. Control Z, vaig a cancel·lar-ho perquè no m'està agradant, ha agafat més del que tocava. Amplia i ara li sume en mayúscula i torno a augmentar i afegeix aquestes parts d'ací. Donar en compte de que no vos seleccione més de lo que voleu. Estic seleccionant, estic augmentant la selecció. En la rodeta tira cap a baix i també li afegeix un poc més. Així, la rodeta tira cap a baix
un poc més. Bueno, doncs jo crec que en això ja ho tenim bé, més o menys, val? Bueno, a veure, hi ha més ratxos per així, però també no anem a agafar-los, val? Copie, me crea una capa nova, val? Transparent, vegeu que ho poso així, li dono d'acord i ho pega ja, val? La fixe o l'ancore a la capa i ara si elimine esta, si vos fixeu tinc el raig per baix, val? També m'ha agarrat part de núvol. Bé, això aneu en compte, o si no podeu agarrar i eliminar-ho, val? De totes maneres no és massa important ara de moment. També si vos fixeu que ara el llamp pareix que estiga en orientació, si vull una altra orientació el que hauria de fer és vindrem així, val? Per exemple, o podria inclús no haver-ho fet en la mateixa capa, val? Com tinc els dos tamanys que són iguals, mireu, jo me'n vaig arrere, continuo anant arrere fins que elimine la capa, perquè al final no vull que el fons del raig, val? Tiraré un poc més arrere perquè estic fent una selecció múltiple, val? I així me'n vindria aquesta imatge, bueno, un poc més, fins que me desaparega la capa, vale, ja m'ha desaparegut. Me'n vinc a aquesta capa d'ací, a aquesta pestanya d'ací, i torno a fer el mateix. Faig una selecció del raig, val? Amplie, ara en el control, a veure, agarro un poc més de raig, agarro un poc més de raig, copie, me'n vinc així i apegue i la que apegue a una capa nova, val? Si jo ara vull moure-la, la podria moure, val? Així mateixa puc moure el raig, val? D'un lloc cap a l'altre. Anem a provar, si jo faig la rotació la faria de la imatge, mireu, si jo vinc així a transformar, gira en sentit horari, què és el que m'ha de girar ara? Tot, val? Per tant, si jo vull tindre això d'ací girat en la imatge, control Z, tira un pas darrere, tira un pas darrere, tira un pas endarrere, ho tindria que girar així primera, val? Mireu, anem a fer-ho, venim així, al revés, rotem primer la imatge, val? La selecció se manté, copiem, venim així i peguem, val? D'esta manera i la pegue a una capa nova. D'esta manera el raig en ve de costat, moc el raig i el pose per així, val? Què més? Després també el que puc fer és anar-me'n i en internet posa Google Fonts, val? Google Fonts, esta mateixa. Me'n vinc així a Google Fonts, busco una font, la que m'agrada, val? Hi ha moltíssimes. El que faria seria vindre així, descargar-me la família en este botó d'ací. Una vegada tinc descarregada la família, l'obric, m'instal·la la lletra, això es diu True Type Font. Fixeu-se que així hi ha diferents, val? Està la Bold, que seria la negreta, la Black, la Light, la regular, val? Quan faig doble clic en ella m'apareix una finestra, l'instal·le i me preguntarà si la vull de personal o sistema, val? Nosaltres ficarem personal, però podeu ficar sistema, val? Necessitaríeu l'usuari de l'administrador. Una vegada tinc instal·lada la font
Si tinc el gimbo obert, el que hauré de fer serà tancar-lo, perquè si no la font no m'apareixerà. Aleshores vindré així i me crearé, jo ja m'he descarregat una que es deia Montserrat, i posaré així un nom. Per exemple, l'exercici que estàvem fent a classe era de crear una empresa de llum. Doncs jo posaria, per exemple, Guillem Elèctric. Ho fique en gran, augmenta el tamany, posa la lletra que m'havia descarregat, era Montserrat, per exemple, i la desplace allà on vulgui. Si jo puc, la caixa està així, la poso així dalt, o la poso així baix, depenent on vull posar-la, o la faig en dos parts. Guillem Elèctric. També puc vindre així i moure-la. Estic movent ara la capa de baix, control Z. Si me'n vinc i clique així en la lletra, mouria també la capa de baix. Com tinc que fer per moure-ho? Vegeu? Bloqueja la posició i la mida. Així també podria bloquejar-ho. I si no, me'n vinc així, punxe damunt de la lletra i ara sí que podria moure-la. Això és perquè és una capa que només té la lletra, i per tant l'únic hem de clicar-li en si a la lletra per a poder-se veure. Ara la idea és anar a fer-la un poc més xicoteta, i la idea és que tinga el mateix color. Ara tinc que tornar a seleccionar la caixa de text, perquè si no puc canviar-li la forma altra vegada. Selecciono la caixa de text, la baixo un poc de mida, ho tinc, clique així en moure. Recordeu, clique just dins de la lletra, si no podré moure-ho. I ara, clar, el color que tinc seleccionat no és el que jo vull. Jo vull que aparega el mateix color que tinc al vidre. Per fer això, si jo anara així, podria elegir un color. El que passa és que depèn de quin color agafe, serà un o altre. Si ens fixem, així en opcions de l'eina, en l'eina d'agafar el color, jo també puc fer-ho d'una altra manera, que seria vindre així a la ferramenta esta de pipeta, per exemple, amplie, i dic que vull una mitjana de la mostra i que vull agarrar un poc més de radi. Entonces agafaré la mitjana de tots els colors que estan així dins. Faig un poc més xicotet per a que estigui així dins. De nou, la mitjana. Si no agarro el negre, m'apareixerà un color un poc diferent. Fixeu-se que el tenim així, el que m'ha agafat, que seria este. Si jo em vinc així, la mitjana d'aquest color és el que esteu veient ahí. Així més o menys puc aconseguir el mateix color de lletra que el que té la làmpara. Què faria ara? Seleccionaria el text i li posaria el color este que tinc ahí. Mireu, puc agarrar la pipeta, com el tinc capturat així, pam, d'acord. I aquest és el mateix color que tinc així a la pereta. Com ja ho tenim això, control i la rodeta per ampliar i desampliar. Vaig a deixar-ho així. Com ja ho tenim això, una altra de les coses que podem fer és seleccionar una de les capes i aplicar-li algun mode diferent. Mireu, si jo li poso dissolt o li poso divideix, va fent mescles entre les dues capes. Ho multiplica, desapareix. El que vull és que aneu provant-ne llum lineal, llum dura, vegeu, llum dura, diferència, llum focal,
val? Cadascuna té un mode diferent, llum suau, i també dependrà de les imatges. Sostreu, val? Exclusió. Bueno, pues ne tria una, crec que llum lineal està prou bé, val? I si no, a veure quina altra més n'hi havia per ahí que he vist jo. La de dissoldre, bueno, aquesta també és molt típica, val? Bueno, pues amb això tindríem ja com un primer dibuix. Recordeu també que li podem afegir altres capes, val? Jo li puc ficar una capa nova, val? D'acord? I aplicar-li com una espècie de filtre. Hem creat aquesta capa, li poso un poc de pintura, així, vale, m'he perdut, així, el pot de pintura, vinc així, selecciono la part negra, vinc a l'ombra i en el pot de pintura pinte, val? I ara el que faig és tornar a fer una mescla d'esta capa de l'ombra, val? Seleccione res, val? I aquesta seria el meu exercici. Vos fixeu així, no ho he pintat, val? Bueno, opcions hi ha múltiples, val? Si voleu pintar el raig, voleu ficar-li un filtre al raig i voleu fer-lo de color roig, val? No importa. La idea és un poc que tingueu diferents capes. I aquesta capa d'ací també, una vegada la tingueu ja acabada, l'ideal és posar una capa nova, perquè jo en una capa nova també podria, per exemple, pintar cada lletra d'un color o el que me pareguera. Si me'n vinc així, ara podria fer altres coses en la capa. Fixeu-vos que la capa, una vegada l'he enganxat la lletra a la capa, així, no l'he enganxada. La capa nova, una vegada la tinc enganxada, ja no la puc editar, val? Quan jo li clic així, pues sí que la puc editar. Bueno, pues això seria tot, val? Moltes gràcies, adeu.